Jo ja m'hi quedaria així fins la 1, Sí, també. I tu, Edgar? Ara. L'Edgar Ara bé. No sentia res, sentia coses rares. Dic, tu no t'hi quedaries amb aquesta música, amb aquest so de fons fins la 1 del migdia? Pues sí. Em sembla que hauríem de reivindicar, encara que fossin uns minuts, a la ràdio poder-ho fer. Un programa de silenci, no? Un programa de silenci, una hora. Sí, seria ideal poder fer un stop, una aturada. I després l'endemà tots al carrer. A la ràdio ens ha passat algun cop de quedar-nos en silenci. Sí, però jo parlava d'un altre tipus de silenci. Però no és un silenci estressant. No, és que això... Quan tenim silenci nosaltres aquí a la ràdio, no us penseu que estem parats. Estaria bé poder-ho fer doncs en aquesta vessant més relaxant. Per la gent que no ho sàpiga, aquesta és la veu de l'Edgar Tarrés, que potser alguna vegada tampoc ho hem comentat. Em sento fatal, Ivan. Sí, el teu micro fa coses rares, Sí. És com si estigués acoplada. No, doncs... Sí. Distorsiona. Sí. No sé. Què estàs fent, Ivan? Res. Ara se sent bé. No se sent bé. No. Bueno. En fi, entrem en matèria, perquè si no aniran passant els minuts, arribarem a la 1 del migdia i no haurem parlat d'absolutament de res. Doncs de què parlem aquesta setmana, Edgar? Jo, mira, havia pensat parlar de cultura i espiritualitat relacionat en un cicle que es farà a Roses, del 19 al 22 d'abril, que falta molt poquet, 2 setmanes. I és molt interessant perquè és un cicle doncs, molt novedós, molt diferent, que relaciona la cultura i l'espiritualitat, no? Dos conceptes que així de pronto, no? Són com totalment separats, el que és la cultura i l'espiritualitat, no? La cultura, diguéssim, és el que va crear l'home quan va començar a viure en civilització, d'alguna manera, i abans doncs, i sembla com si l'humanitat comencés aquí, però en veritat, i sobretot perquè fa tot el tema espiritual, doncs l'home portava ja milers d'anys visquent d'una altra manera, en coves, a la natura, i com ja hem parlat moltes vegades, la natura és la que ens porta a viure cap al nostre interior, no? I jo, com ja m'he explicat també moltes altres vegades, utilitzo la natura perquè la gent, doncs, com a eina, com a companya de viatge, perquè la gent vagi trobant la seva espiritualitat, no? La seva part més divina. I l'Ajuntament de Roses, doncs, ja l'any passat va crear aquest cicle que es diu de dins, el cicle de dins, cultura i espiritualitat, on doncs, es barregen els dos conceptes, no? La cultura, que és aquest espai, aquesta creació artística que crea l'home, doncs amb l'espiritualitat, que és aquesta cosa profunda que tenim dins, que costa a vegades de reconèixer, però que en veritat és una font d'inspiració molt potent. I per tant, doncs, podem comentar la gent que vindrà i els tallers que es trobaran, que són tots gratuïts, i això, com he dit abans, començarà del 19 d'abril fins al dia 22. Agafaré aquí la xuleta per explicar en què començarà. La primera activitat, que serà el dijous, començarà amb la Milena Llop, que de fet ja va venir una vegada, la vam portar en aquest programa un parell de vegades, una parlant sobre càbala i astrologia, però que aquesta vegada a Roses, i com també va parlar aquí, parlarà de la dimensió del somni, no? La importància de poder recordar-nos dels somnis i com els podem interpretar perquè ens adonguin les claus per poder viure amb una major harmonia, per entendre el que ens passa a la vida, per entendre cap on hem d'anar, per sentir-nos bé i sobretot per autorealitzar-nos amb allò que som, no? Perquè moltes vegades anem visquent així com podem i ens oblidem de tot el que tenim dins. I els somnis doncs, són una eina molt important que tots tenim per anar-nos reconeguent i anar aprenent sobre coses que són nostres. La Milena serà al Teatre Municipal a les 8 del vespre d'aquest dijous 19 d'abril. Després, el divendres, també a la mateixa hora, i també en el teatre, tindrem el lama Khenpo Engdon, no sé si ho pronuncio bé, és un lama tibetà, i aquests noms tibetans a nosaltres ens costen una mica, no? I doncs ell també parlarà
com ser feliços en el temps en què estem vivint, no? Estem vivint una època així una mica convulsa a nivell de societat, i com tots sabem, la societat sempre és un reflex de la gent. La societat no és més que tot el conjunt de les persones, no? I que som nosaltres qui fem aquesta societat, i que d'alguna manera, si la societat està convulsa, és perquè les persones que integrem aquesta societat també estem convulses. Per tant, doncs, aquest lama vindrà a donar la seva visió des del budisme, des d'un món de la compassió, de la felicitat, del coneixement intern, doncs com podem trobar algunes claus per això, per poder ser més feliç, no? Després ja anem al dissabte. Dissabte al dematí hi haurà cinema meditació amb una pel·lícula documental que es diu En búsqueda del sentido, que és molt xula. Jo he pogut veure algun tràiler i la veritat és que és una mena de viatge iniciàtic, per Orient, i on es parla amb monjos i es parlen amb gent que tenen una sèrie d'experiències que van duent cap a dins, no? En aquest cicle serà la primera vegada que es passa una pel·lícula relacionada amb el tema de l'espiritualitat i del creixement personal. A més, també hi haurà meditació, hi haurà alguna activitat paral·lela, no? Això serà el dissabte 21 d'abril a les 11 del dematí, també, al Teatre Municipal. Després, el mateix dissabte a les 16:30, això serà a Cala Nita, fins ara hem estat parlant del teatre, ara ens anem a Cala Nita, que és un altre espai també molt interessant, on hi haurà la Dolors Roca, que ens parlarà de com experimentar amb el nom, la importància de les lletres que formen el nostre nom, el significat del nostre nom, i com aquest també, com dèiem igual abans que amb els somnis, el nom reflecteix moltes coses de nosaltres, ens dona molta informació que ens pot ser molt útil de cara a anar-nos coneguent i anar enfocant la nostra vida perquè tingui un sentit que vagi amb nosaltres, no? Després, el plat més fort seria també aquest dissabte, a les 21 hores, al Teatre Municipal. Vindrà Marc Pulido, que per qui no el conegui és un terapeuta, és un músic, és un artista en majúscules, que farà el seu concert de viles. Les viles, per qui no ho sàpiga, són com unes campanes planes, i aquest sí que us recomano, aneu al YouTube, poseu Marc Pulido, amb K, Marc, i veureu els concerts que fa a Santa Maria del Pi i que fa en molts de llocs, en moltes esglésies sobretot, i és una passada. Jo l'he vist en un concert a Vic i la veritat és que va ser impressionant sentir tota aquella vibració tan potent i les sensacions que produeix el so. Evidentment ja n'hem parlat molt de so aquí, però ell porta un instrument, penso que porta cap a 200 campanes, que és una bestiesa, posa allà, veure'l és molt impressionant, però evidentment sentir-ho és molt i molt més. A més, aquesta vegada porta un mapping, que el mapping són aquestes projeccions en llocs com concrets que van creant figures i, en aquest cas no sé quin mapping és, però segur que, i coneguent-lo, segur que serà molt i molt interessant. I ens anem ja cap al diumenge, el dia 22, i que serà la part final, diguéssim, del festival, del cicle, on al dematí hi haurà una caminada a la natura, però no serà només una caminada, sinó serà una caminada amb consciència, una caminada meditativa, segurament amb poesia, que farà en Josep Maria Gomis. Després jo faré una meditació amb els sons de la platja, anirem a una cala, i ja farem un treball amb els sons de la natura, amb els sons del mar, i com integrar-ho amb els nostres sons per trobar l'equilibri i per aprendre a aprofitar els sons de la natura, que són molt i molt saludables. I acabarem aquesta sessió del dematí amb en Josep Gordi, que fins ara fa poc era el degà de la Universitat de Girona i que és el coordinador i impulsor del postgrau de Natura i Espiritualitat, i que ens parlarà sobre els arbres, ens parlarà de la natura i la seva relació amb l'espiritualitat. O sigui, serà un dematí a la natura molt interessant, amb activitats i experiències molt pràctiques, però també amb el coneixement de la importància de la natura, amb algú que és especialista en això i que ho fa superbé, us ho puc assegurar.
I acabarem el cicle, l'activitat aquesta amb la natura començarà a les 10 del dematí i ja serà gairebé fins l'hora de dinar, que ho farem tot junt, d'acord? I acabarem a les 6 de la tarda al Castell de la Trinitat. Val? Allà l'Albert Pujol, que vam tenir no fa gaire aquí en aquest programa, estarà donant pinzellades sobre la vida de Sant Juan de la Cruz, estarà recitant poemes de Sant Juan de la Cruz, aquest poeta, aquest intel·lectual, però a la vegada místic i, com es diu això, algú que ha pogut copsar ben bé l'experiència mística, que és algo com molt difícil d'explicar, i que a través de les seves poesies va poder una mica explicar tot això, no? Ell ens farà poesia, ens explicarà els detalls importants de la seva vida i que ens ajudin a entendre també, no? Per tots aquells que es vulguin adentrar en el món espiritual, també pot ser una porta molt interessant. I que, amb l'Albert l'acompanyaré una mica fent alguns sons per ajudar a integrar tot això. Aquest seria una mica el resum, de les activitats que tindrà el cicle aquest de dins. Si voleu més informació, hi ha el Facebook d'aquesta pàgina, que és Cicle de Dins. Posant això al buscador del Facebook el trobareu, i ara allà s'hi van compartint vídeos, xerrades de tota la gent, de totes aquestes persones que ens acompanyaran i que portaran el seu coneixement i la seva experiència perquè el festival una vegada més sigui molt xulo, com va ser l'any passat. De fet, l'any passat va ser la primera edició, va funcionar molt bé i suposo que per això enguany l'Ajuntament de Roses hi ha tornat a apostar, no? I amb més força, hi ha molta més força, i tant. Diguéssim que ha triplicat l'esforç, i el que llavors va ser un parell de dies amb 4 tallers, xerrades, concert, aquest any s'ha convertit ja en més dies, s'ha convertit en una proposta molt més rica, molt més interessant, i bé, i com que sempre ho hem dit, no? La gent cada vegada està més interessada en el que passa aquí dins, no? Aquí dins del cor, i per això hi ha moltes eines, les tradicionals, que no ens serveixen, que hem de buscar el que fins ara s'anomena com teràpies complementàries, suplementàries i tal, i estan trobant aquí una porta d'entrada a un món que és molt xulo, que ens explica moltes coses, i el fet de barrejar cultura amb tot això no és res més que les institucions, les empreses s'estan donant compte que la gent està cada vegada més interessada. De fet, l'últim programa, us en recordeu, vam parlar amb en Ramon Ramos del Patronat de Turisme, que també estan engegant tot un projecte relacionat amb el benestar, la salut i el desenvolupament personal, cosa que no fa més que evidenciar que això, cada vegada hi ha més interès, cada vegada hi ha més persones interessades, i tot això és un reflex d'aquesta necessitat o interès, les dues coses. El que també és molt interessant és que les activitats són gratuïtes, Edgar. I tant, cal que ens apuntem en algun lloc o com funciona exactament? Sincerament, això encara no ho sé. Segurament en el taller de noms sí que s'haurà d'apuntar, i això s'haurà de fer a l'Ajuntament de Roses, trucant al seu telèfon, que penso que és... Hi ha tota la informació... Sí, sortiran allà, exactament. Això ho dic, no n'estic segur. Però tot és gratuït i com a molt seria aquest taller per apuntar-se. I ja està. Molt bé, doncs. Els esperem a tothom del 19 al 22 d'abril a diferents espais culturals de Roses, a Punta Falconera, al Ca l'Anita i al teatre, i al Castell de la Trinitat. Que Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, serà divertit. Doncs n'estic més que convençuda, una programació plena d'activitats més que interessants que es fa a la ciutat de Roses la setmana que ve, i que ja ens hi veurem. I tant que sí, hombre, i tant. Anirem passant tota aquesta informació també als nostres oients i seguidors per si algú hi està interessat i que no s'ho perdin. I tant. Doncs no sé, estem arribant ja al punt de la 1 del migdia. Edgar Tarrés, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Podríem deixar l'Edgar de fons fins a arribar a la 1 del migdia i mira, aconseguirem un minut? Jo crec que genial per compartir. Sí, fantàstic. Gràcies.